Bon dia, benvinguts a aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2005-2006 de la Facultat de Traducció i Interpretació. Té la paraula per començar l'acte el professor Luis Pejenaute, que és el degà de la facultat, per tal de presentar-lo i presentar també el nostre conferenciant d'avui, el senyor Narcís Comadia, que pronunciarà la lliçó inaugural. Vale, moltes gràcies. Volia agrair la seva presència tant al nostre conferenciant com al nostre rector. Només diré un parell de paraules sobre el nou curs acadèmic i després presentaré directament al nostre conferenciant d'avui. La llicenciatura en traducció i interpretació de la Universitat Pompeu Fabra és impartida des de l'any 92 a la Facultat de Traducció i Interpretació. Va graduar la seva primera promoció l'any 96 i actualment l'onzena està cursant el seu darrer any d'estudis. El pla d'estudis amb el qual es va iniciar la llicenciatura es va canviar l'any 2002. El nou plantejament ha apropat molt la programació a les directrius de la Declaració de Bolonya. Així, per exemple, el nou pla d'estudis ha permès d'introduir un pràcticum optatiu com a assignatura de quart curs. Actualment, gestionem cada any prop de 60 convenis de pràctiques amb institucions i empreses. Un valor afegit de la realització d'aquestes pràctiques és el fet de que en bastants casos promouen la inserció laboral dels alumnes. A banda d'aquest element afavoridor de la inserció, el currículum actual ha intensificat la docència de les noves tecnologies aplicades a la traducció, molt més incrementada encara per l'oferiment d'una llicenciatura en lingüística clarament vinculada a les aplicacions tecnològiques que els alumnes poden cursar en paral·lel o bé de forma parcial. Precisament aquesta titulació va rebre l'any 2004 la distinció Jaume Vicens Vives que atorga la Generalitat pels seus plantejaments innovadors en el marc de convergència europea. A la nostra facultat, l'enfocament de la docència es caracteritza per la gran presència de components pràctics i aplicats, vinculats de manera immediata als plantejaments teòrics i metodològics. La natura marcadament aplicada d'ambdós estudis comporta un enfocament en el qual la dimensió pràctica és molt rellevant. El treball docent en grups reduïts reforça, a més, aquesta orientació. Amb aquestes premisses, pensem que és clarament factible de portar a terme l'adaptació del pla d'estudis de la llicenciatura en traducció i interpretació, en concret el nou grau de mediació lingüística recentment reconegut pel DURSI, al nou paradigma docent de l'Espai Europeu d'Educació Superior. A nivell intern, de fet, el primer cicle s'està ajustant a les directrius de Bolonya i ja s'ha iniciat la impartició del primer curs sota la nova modalitat des del passat setembre. Cal recordar, a més, que la titulació en traducció i interpretació a nivell estatal va obtenir el finançament de l'ANECA per tal de portar a terme el seu projecte d'adaptació als principis de la Declaració de Bolonya i que el document redactat per representants de tots els estudis de l'Estat ja ha estat publicat en forma de llibre blanc. A més, la presència d'estudis amb la mateixa orientació en múltiples universitats europees, així com l'existència de vincles estrets de cooperació internacional, palesen l'interès de portar a terme en el nostre centre el procés d'adaptació a l'Espai Europeu d'Educació Superior. I passo ara a presentar el nostre conferenciant d'avui. Narcís Comadira és una de les figures més representatives, més destacades de la cultura catalana actual. És un artista polifacètic, és poeta, pintor, dramaturg, traductor, publicista i un gran aficionat a la música. Durant la dècada dels 70 va publicar ja diverses obres poètiques, moltes d'elles recopilades l'any 81 a La llibertat i el terror. Altres llibres de poesia posteriors són Enigma, En quarantena, Ús de frut, L'art de la fuga i Formes de l'ombra. També ha escrit obres en prosa, com ara Girona, Matèria i memòria, del 89, Fórmules magistrals, del 97 i la recent Camins d'Itàlia, publicada al 2005. En la seva faceta de dramaturg ha escrit i estrenat 4 obres de teatre: Neva, La vida perdurable, L'hora dels adeus i El dia dels morts, un oratori per a Josep Pla, aquesta publicada al 97. Altres camps en els que el Narcís Comadira s'ha introduït són la pintura, que cultiva des de jove, la televisió, en el qual va realitzar durant els anys 80 diversos guions de documentals, i la premsa, ja que setmanalment escriu un article al quadern del diari El País, alguns d'aquests articles ha reunit en el llibre Sense escut, publicat al 98. De la seva producció com a traductor, cal destacar una antologia de poetes italians, publicada al 85, una col·lecció d'antics himnes cristians composats originalment en llatí, que es titulava Himnes cristians llatins antics,
al 98, una antología de poemas de W.H. Odem, el Scanti de Giacomo Leopardi, publicada en la editorial Cannes, publicada al año 2004, y obras de Bassani, de Filippo, de Montale y de Pasolini, entre otras. Cuanto a teatro, ha fet la versión catalana de The Rocky Horror Show y Giganti de la Montaña, de Pirandello. A més, la seva obra está traduida a otras lenguas, como el francés, l'anglès, l'alemany, el gallec y el español. Ha obtingut diferentes premios, como ara el de Literatura Catalana de la Generalitat de Catalunya y el Crítica Serra d'Or de Poesía, ambdós l'any 86 per la seva obra Enigma, el Premi Nacional de la Crítica, el Ciutat de Barcelona y el Lletra d'Or l'any 90 per En Quarentena, el Crítica Serra d'Or de Teatre y el Crítica Teatral el 92 per La Vida Perdurable, enguany el Ciutat de Barcelona de Traducció y Cabalbert Rafael Jaume de Traducció Poètica pels Canti de Leopardi. Y ahora, sin más preámbulos, ya le doy la palabra a nuestra conferencia. Muchas gracias por haberme convidado. Después lo tornaré a decir porque lo había escrito, pero me sembla una mica de mala educación comenzar el discurso sin agradecer la invitación y la presentación tan minuciosa de la meva vida y miracles literaris que ha fet el senyor Pejenaute, y también agrair la presencia del senyor rector. Bé, sense més voltes, passo a llegir el text que he escrit per aquesta ocasió, que porta el títol Traduir per llegir i altres reflexions sobre la traducció, sobretot de poesia. Quan Pilar Estelrich, amb qui he compartit les tasques del jurat d'un premi de traducció i a qui aprecio sincerament, em va trucar per demanar-me que en l'ocasió de la inauguració de curs d'aquesta facultat de traducció i interpretació els digués quatre coses sobre la meva experiència com a traductor dels cants de Leopardi, la veritat és que no m'hi vaig saber negar. I els confesso que hauria hagut de fer-ho, perquè quan amablement va enviar-me el llibre que recull les lliçons dels que m'han precedit en aquest lloc i en aquesta ocasió, vaig veure que m'havia ficat en una escarxofera. Aquí, un traductor al castellà hauria de canviar d'hortalissa, em sembla, hauria de passar a les albergínies i dir que jo m'havia metido en un berenjenal. I quan vaig llegir les doctes lliçons que han servit aquests darrers anys per inaugurar el curs d'aquesta facultat, vaig adonar-me que jo no podia pas impartir-ne cap de lliçó, sinó solament fer el que Pilar Estelrich prudentment m'havia demanat, parlar de la meva experiència de traductor ja llarga, i els he de dir que tremendament satisfactòria. Traduir és una feina apassionant, per poc que el llenguatge t'interessi i t'interessin les llengües, sobretot si, com jo, un ha pogut traduir sempre, més o menys, coses que li han agradat. Els parlaré, doncs, de Leopardi i de la traducció dels cants, però abans m'agradaria fer-los partícips d'algunes reflexions que, lluny de cap ambició teòrica, m'he anat fent amb els anys mentre traduïa. I encara, abans de parlar de res, vull agrair-los que m'hagin convidat a ser aquí en una ocasió sempre esperançada com és un començament de curs, que vol dir un començament d'ampliació d'obertura intel·lectual, de noves relacions i lectures fèrtils. La primera d'aquestes reflexions té a veure precisament amb la lectura. És obvi que per traduir abans cal llegir el que anem a traduir, però potser no és tan obvi que per llegir en profunditat un text, per veure com funciona, per captar-ne el sentit més profund, per fer-ne una lectura ben feta, cal traduir-lo. Quan he formulat la frase «una lectura ben feta», he citat Péguy. Charles Péguy, poeta i assagista francès, mort al front en la Primera Guerra Mundial, diu algunes coses impagables sobre la lectura. Per exemple, la lectura és l'acte comú, l'operació comuna del que llegeix i del llegit, de l'obra i del lector, del llibre i del lector. Una lectura ben feta, una lectura honesta, una lectura senzilla, és a dir, una lectura ben llegida, és com una flor, com un fruit que ve d'una flor,
És com el vellut sobre el préssec, que deia l'antic. És com una funció de teatre ben vista, ben mirada, com una estàtua harmoniosament vista, eurítmicament mirada. La representació que nosaltres ens fem d'un text és com la representació que ens fan d'una obra dramàtica. Tot el que Pegui diu de la lectura ho podríem aplicar a la traducció i ho podem fer perquè llegir és traduir dins del mateix idioma. És traduir des de la llengua de l'autor a la del lector. Un idioma, en definitiva, és un mínim comú denominador que fa que entre els parlants del mateix idioma ens entenguem, però cadascú de nosaltres parla la seva llengua, una llengua amb matisos propis, intencions subjacents, desviacions del sentit etimològic, amb mots del lèxic familiar, de l'argot del propi entorn, de l'època en què s'ha format, de les lectures que ha fet. Per això, llegir és difícil, perquè cal connectar amb la llengua de l'autor i traduir-la a la nostra. Fa cosa d'un parell d'anys, un jove poeta insaciable va dir que Carner era il·legible. Per ell sí, és clar, perquè mai no ha fet l'esforç d'intentar traduir-lo a la llengua de la seva comprensió. I això tant ens passa amb els medievals com amb els nostres estrictes contemporanis. Llegir és traduir, i llegir bé és el primer pas i el primer exercici de tot bon traductor. Per llegir bé, per traduir dins del mateix idioma, cal un esforç de coneixements notable. Cal intentar dominar el context de l'autor que llegim, el lèxic en primer lloc, però també la marca que sobre aquest lèxic hagi pogut fer tot el feix de circumstàncies d'aquest autor. I això és tan laboriós gairebé com aprendre una llengua estrangera. Si llegir bé és traduir, traduir és llegir bé, i això dues vegades, perquè a més de conèixer l'idioma de l'autor, n'hem de conèixer les peculiaritats, la seva llengua personal i el seu context, igual com fem amb un autor del nostre idioma. No em sé estar, i perdonin una citació tan llarga, de continuar encara el fragment de Pegui sobre la lectura ben feta del qual ja els n'he llegit un paràgraf. Escoltem-lo perquè ens hi implica com a traductors. Continua Pegui el seu assaig Clio, Dialogue de l'Histoire et de l'âme païenne. Una lectura ben feta no és pas menys que l'autèntic, el veritable, el real acabament del text, que la real perfecció de l'obra, com un coronament, com una gràcia particular i coronal, com una umbel·la a l'acabament d'una tija, com un frontó situat, harmoniosament posat, com un frontó posat, situat a l'acabament del temple, com una fructificació posada i pujada al punt, com una maduració, com un punt de maduresa, com una cosa rara, única, singular, com una singularitat, com un reeiximent, com un aliment i un complement d'aliment, com una mena de complement d'alimentació i al mateix temps d'operació. La simple lectura és l'acte comú, l'operació comuna del que llegeix i del llegit, de l'autor i del lector, del text i del lector. És una posada en obra, un acabament de l'operació, una posada a punt de l'obra, una ascensió singular, una ascensió de realitat, de realització, una plenitud feta, un acompliment, un ompliment. És una obra que finalment omple el seu destí. És també literalment una cooperació, una col·laboració íntima, interior, singular, suprema. Una responsabilitat assumida també, una alta, una suprema i singular, una desconcertant responsabilitat. És un destí meravellós i gairebé esglaiador que tantes grans obres de grans homes i de tan grans homes puguin rebre encara un acompliment, un acabament, un coronament de nosaltres, de la nostra lectura. Fins aquí Pegui. Si tot això, si tota aquesta responsabilitat la té el simple lector, imaginem per un moment la responsabilitat ingent del lector que tradueix per tal de facilitar l'acostament a l'obra de tot de lectors d'una altra llengua. Com podran acabar? Com podran coronar l'edifici de l'obra que llegeixen si nosaltres, traductors, els donem una construcció amb esquerdes o senzillament amb algun degoter? Si una llengua no existeix de forma general, així, en abstracte, si, com he dit, allò que entenem com a llengua és el mínim comú denominador que fa que les llengües personals,
ordenades i legislades per tal de privar el campi qui pugui i d'assegurar-ne la comprensió, s'entendrà que cada lector, cada traductor, a més de disposar d'allò que l'ordenació comuna de la llengua li imposa, té la seva personal idiosincràsia lingüística, que li és irrenunciable per més esforços que pugui fer per traduir en una llengua absolutament neutra i estàndard. Jo crec que no pot existir una traducció neutra i estàndard, perquè sempre el traductor té possibilitats d'escollir entre un mot i un altre, entre una construcció sintàctica i una altra, i aquesta llibertat de tria farà que ell, el traductor, no es converteixi en un instrument invisible. Jo no crec en la possibilitat del traductor invisible. I crec que, atès aquesta impossibilitat, és bo que en tota traducció creativa la visibilitat del traductor hi sigui palesa. Per exemple, s'ha dit repetides vegades que la traducció de la Divina Comèdia feta per Josep Maria de Sagarra s'agarrejava massa. És a dir, que l'autor no hi era en absolutament invisible, sinó que fins i tot s'hi exhibia impúdicament. No entraré ara a discutir això amb tot d'exemples, perquè no és aquest el moment de fer-ho, però sí que vull exposar un cas en què Sagarra, fascinat pel text original, va voler anul·lar-se com a traductor, va voler eliminar la seva visibilitat. Va voler ser absolutament literal per veneració a un vers prodigiós. I què li va passar? Doncs que va introduir una notable disminució al sentit i a la intensitat del text, cosa que un traductor mai no s'hauria de permetre. És el famós vers de l'escena en què Francesca de Rimini explica al poeta com un dia, llegint amb el seu cunyat les aventures de la reina Ginebra i Lancelot d'Ilac, tant ell com ella es van anar escalfant fins a tal punt que, com diu Francesca parlant del germà del seu marit, la boca mi batió tutto tremante, per acabar amb una de les més prodigioses insinuacions de la literatura universal, quel giorno più non vi leggemmo avante, és a dir, aquell dia ja no vam llegir més. Anem, però, al vers en qüestió, que és el que he citat primer. Sagarra el tradueix amb una literalitat absoluta, la boca em va besar tot tremolant, es fa invisible, però és clar, tot tremolant no és el mateix que tremolant tot, que és el que diu l'original. Sagarra ens diu que l'imminent amant la va besar mentre tremolava, que és molt menys precís i menys eficaç i menys eròtic que dir que la va besar tremolant tot, és a dir, en totes les seves parts. Valgui aquest exemple d'invisibilitat volguda per veneració a un vers prodigiós per defensar la visibilitat absoluta del traductor. El traductor, sobretot el traductor de poesia, en una traducció hi ha de ser. Visibilitat, però, no vol dir suplantació. Hi ha moltes formes de suplantació d'un autor en una traducció. Per exemple, modificant l'estructura formal del text. Un exemple més o menys recent és, ja que hem parlat de la Divina Comèdia, la traducció que n'ha fet Joan Francesc Mira, d'altra banda, excel·lent escriptor. Mira, crec, va prendre una decisió equivocada d'entrada quan va optar per eliminar l'estructura de tercets encadenats de la comèdia i substituir-los per una narració contínua en versos més o menys de casíl·labs. És un cas de suplantació de l'autor per part del traductor. Un poema no és una novel·la. Convertir un poema en una novel·la és un cas de suplantació perquè es perd el significat de la forma, que en el cas de Dante és importantíssim. Tota l'obra es basa en el número 3. Tres parts, amb 33 cants cada part, i amb un teixit fet de tercets, és una estructura massa significada i significativa com per eliminar-la. Un altre cas de suplantació és el del traductor que es creu més savi que l'autor, i si no que l'autor, més savi que els lectors, i els facilita l'obra. En canvia el títol. Per exemple, com quan Josep Morgades va traduir L'imitador de veus de Thomas Bernhard per Historietes inexemplars. O bé, adjectiva amb més profusió que no ho fa l'original. Aquest és un defecte de molts traductors francesos. Una tempête en una traducció francesa sempre acaba essent affreuse, encara que l'original sigui simplement una tempesta sense adjectiu. O bé,
les senzilles grues del començament de l'arxipèlag de Helderlin es converteixen a l'edició de la Pleiada en Les Oiseaux Voyageurs, que el traductor es deu imaginar que queda molt més poètic. Una vegada ho vaig comentar a París en un seminari sobre traducció poètica a la Sorbona i els francesos traductors presents se'n van ofendre una mica i es van excusar en qüestions mètriques. Sí, ja ho sabien que era un vici gremial, sobretot en poesia, és clar, però la culpa no era pas dels pobres traductors, sinó de l'Alexandrí. Ah, l'Alexandrí. Resulta que el vers natural del francès és l'Alexandrí, que com saben és un vers llarg, molt llarg. Dos hemistiquis hexasil·làbics. I és clar, en una traducció en vers, sempre els queden als pobres traductors francesos caselles accentuals per omplir i vinga a posar adjectius. Bé, jo crec que això no es pot fer. Enriquir, entre cometes, un text és també com facilitar-lo, un cas de suplantació. I també és un cas de suplantació l'alteració dels registres de llenguatge de l'original, així com l'ampliació material d'un text, amb la suposada bona intenció de dir tot el que diu l'original quan de fet es diu menys perquè es perd concisió. I encara hi ha un altre cas notori de suplantació que es dona sobretot en poesia. Quan el traductor encapçala el llibre com si fos seu i el nom del veritable autor apareix en lletra petita a la coberta sota el títol o formant-ne part. És el cas reiterat de Joan Ferreter, imitat per Salvador Oliva. Per exemple, el llibre Poemes de Cavafis, signat per Joan Ferreter, o bé el llibre Poemes d'Oden, signat per Salvador Oliva. La veritat és que el primer llibre, sota el nom de Cavafis com a autor, hauria d'haver dut simplement Poemes com a títol i després traducció de Joan Ferreter. I en l'altre cas, igual. Un dia li vaig comentar a Ferreter que no em semblava bé i ell em va contestar que allò eren poemes seus perquè ell els havia escrit en la seva llengua. Vaig callar. L'argument en contra, però, és senzill. I és que resulta que aquests poemes pretesament seus són molt millors que els altres poemes de debò seus, escrits sense l'ajut de Cavafis. I en el cas de Salvador Oliva es podria dir exactament el mateix. No. Un traductor ha de ser humil, no ha de voler suplantar l'autor. Bé, encara voldria parlar-los de dues o tres coses generals que tinc en compte quan tradueixo poesia. Una té a veure amb la comparació que faig del traductor amb l'intèrpret musical. L'altra amb el que, per entendre'm, en dic la teoria de la sintonia i encara la que podria anomenar teoria de la compensació. Aquí només les esbossaré i ja en veurem algun exemple de seguida. Posats a buscar una metàfora de la traducció, em sembla que la de l'intèrpret musical funciona força bé. Un bon intèrpret mai no és invisible, però mai no suplanta l'autor. A cap pianista seriós, a cap violinista, se li acut de dir que una sonata o un concert són obra seva. Ell n'és solament l'intèrpret. I malgrat que el Chopin de Rubinstein és diferent del Sokolov, del de Sokolov, malgrat que el Mozart d'Horowitz és diferent del de Pollini, malgrat que el Beethoven de Brendel és diferent del de Gilels o del d'Immersel, malgrat que el Bach de Gull és diferent del de Leonhard, el de Harnoncourt del de Gardiner, en totes les seves interpretacions, la partitura original hi brilla amb esclatant fulgor. Sempre es tracta de Chopin, de Mozart, de Beethoven, de Bach. En la traducció d'un poema passa igual, o hauria de passar igual. Sempre hi ha de brillar la partitura, l'original, i cada traducció pot ser diferent segons la idiosincràsia del traductor, de l'intèrpret. No hi ha una traducció única, com no hi ha una interpretació única. És més, el mateix traductor pot donar dues o tres versions diferents d'un text, totes fidels i totes òptimes. I això perquè un intèrpret sempre pot subratllar un aspecte o un altre d'una partitura. I això sol passar quan ha transcorregut un temps entre una versió i una altra. El traductor ha crescut com a traductor, s'ha fet més savi, ha adquirit més versatilitat, ha progressat en el coneixement de les llengües i la tècnica. Recordin només el cas de Carles Riba i les seves dues versions de l'Odissea. Quan parlo de teoria de la sintonia, evidentment ho faig amb una certa ironia pel que fa a la paraula teoria.
Vull dir simplement que una de les feines més importants d'un traductor, sobretot de poesia, però també de qualsevol gènere literari, novel·la o teatre, és salvar el to de l'original. Traduir en sintonia és anar més enllà del significat d'un text, del que vol dir un text. És donar-ne una lectura dins la mateixa corda intel·lectual, sentimental i lingüística. El to d'un text forma part, en definitiva, del seu sentit. Per això cal sintonitzar amb l'autor, no introduir modificacions tímbriques, de registre de llenguatge, de ritme. Cal posar-se coturns quan l'autor se'ls posa, cal baixar al carrer quan l'autor ho fa. És una feina delicada, humil, respectuosa. No sempre, però, un traductor ho pot aconseguir tot. Em sembla que va ser Ortega qui va parlar de la melangia de la traducció. És la insatisfacció natural de tota còpula. Ja els antics deien que postcoitum omne animal triste. La conjunció entre traductor i autor mai no és del tot satisfactòria, per la senzilla raó que la identificació entre els dos mai no es pot donar de forma completa. És aquí on intervé allò que jo en dic la teoria de la compensació. I teoria també s'ha de prendre aquí com grano salis. Un traductor ha de saber compensar els seus moments baixos respecte als grans moments de l'original amb creixements moderats quan l'original ho permet. Dit d'una altra manera, un traductor ha de saber aprofitar un moment baix de l'original per pujar-lo un punt i així compensar el punt que ell s'ha quedat per sota d'un moment brillant de l'autor. En la traducció d'un poema es dona de tant en tant aquesta oportunitat, perquè si llegit bé, a vegades ens adonem que l'autor adjectiva de forma consuetudinària, poc original, com per passar o per omplir el vers. Allà hi pot trobar un traductor l'ocasió per moderadament, sempre moderadament, pujar una mica l'escriptura i així compensar aquell adjectiu brillantíssim i enlluernador que no ha pogut, a vegades per raons mètriques, evidentment, o sabut igualar. Bé, ara sí que passo a parlar de la meva traducció de Leopardi. Però m'ha semblat que aquestes generalitats, amb què potser els he avorrit fins ara, podien ser més útils per als futurs traductors que no pas els casos concrets de la meva versió dels cants del Cigne de Recanati. Els cants són l'obra poètica de tota la vida del seu autor, Giacomo Leopardi, nascut a Recanati, a Le Marche, a l'altra banda dels Apenins, prop del mar Adriàtic, el 1798, i mort a Nàpols el 1837, pocs dies abans de fer 39 anys. Això vol dir que, tot i la precocitat del seu autor, de molt jovenet, ja traduïa del grec, un llibre de poemes escrit durant tota una vida, per curta que sigui, conté uns textos per força diferents. Que hi ha una evolució estilística, formal i conceptual, que un traductor ha de saber comprendre i saber plasmar. A part de l'evolució de l'autor, també hi ha, dins dels cants, diferències de registre volgudes. D'entrada ens hi trobem amb dos tipus de poemes, les canzoni i els idilli, les primeres de to elevat, altisonant, classicitzant, els segons més planers, més col·loquials, més, per entendre'ns, romàntics. Les dues maneres, però, no són consecutives, són contemporànies. Es tracta d'allò que jo també foix, quan li vaig preguntar que com era que a vegades feia sonets italianitzants, a vegades poemes surrealistes i a vegades d'inspiració popular, em va contestar que per ell tot eren gèneres literaris, diferents, i que cap no el definia. És el mateix cas de Leopardi, em sembla, en els seus primers poemes. Després sí que hi ha una evolució. Apareixen els grans idilis, més narratius, cada vegada més formalment lliures, fins a arribar als poemes del final més especulatius, més filosòfics, la poesia que pensa, la poesia pensante, o el pensiero poetante, com em va dir precisament Antonio Prete. Això vol dir que en l'espai d'una quarantena de textos, alguns llargs, però no pas excessivament llargs, hi trobem moltes coses diferents que un traductor ha de mirar de respectar i de transmetre. Un traductor català, a més, es troba amb un altre problema, la manca de llengua calibrada a l'època de Leopardi, la manca d'una literatura catalana neoclàssica. I amb això no estic dient que una traducció hagi de ser un pastitx,
de la llengua, de l'època, de l'autor que traduïm. No. Crec que una traducció ha de ser justament en la llengua de l'època del traductor, però ha de saber comunicar el to, allò del to de què parlàvem, de la llengua de l'època de l'autor. Difícil, és clar. I en català més, perquè a vegades un mot d'origen neoclàssic, posem per cas, que no sonés a desuet, ben posat, podria ajudar-nos molt a aconseguir una sintonia exacta. Jo he recorregut a vegades a Verdaguer o a Mateu Obrador per posar dos exemples. Posem-los. El primer dels cants, una canzone patriòtica que porta per títol A Itàlia, al vers 59 Leopardi escriu, dirigint-se a la seva pàtria, «Alma terra natia», i continua el vers següent, «La vita que mi desti ecco ti rendo». Alma és un llatinisme. En llatí, nosaltres el fem servir en l'expressió «alma mater». I molts periodistes es pensen que fa referència a l'ànima d'una cosa. Diuen sovint que algú és l'alma mater d'una institució. Per exemple, alma, però, no és cap substantiu, sinó un adjectiu, i vol dir protectora, nutrícia, etc. Jo certament podia fer un llatinisme i haver traduït per alma terra natal, però això em feia aquest vers massa estrany i en un lector corrent del català d'avui difícil d'entendre i encara fàcil de desviar per la proximitat del castellà a entendre alma per ànima, que és el que els periodistes es pensen que vol dir. Llavors va aparèixer en la meva memòria Verdaguer i el seu emigrant, dolça Catalunya, pàtria del meu cor. M'anava perfectament bé perquè, a més, es tractava d'un bisil·làbic amb accent a la primera, exactament com l'alma de l'original. Vaig decidir fer-me un traductor visible i ben catalanament visible i vaig optar per traduir per dolça terra natal. Al cap d'uns dies, mirant les fotografies dels manuscrits del poema, quina no seria la meva sorpresa quan vaig veure que en un primer tractament Leopardi havia escrit «Dolce terra natia». Adeu visibilitat, doncs, en aquest cas. Resultava que la meva traïció terminològica s'acostava del tot al sentit originari de l'autor. A vegades aquesta mena de traïcions acaben en una gran fidelitat. Mateu Obrador és un poeta mallorquí de Felanitx que va ser secretari de l'arxiduc Lluís Salvador. El cant 23, que porta per títol Cant nocturn d'un pastor errant de l'Àsia, al vers 23, Leopardi escriu «Con gravissimo fascio in sulle spalle». Aquí se'n va aparèixer a la memòria un vers de Mateu Obrador que fa referència al feixuc farcell de penes que tots portem. És un vers que forma part d'una estrofa escrita sobre majòlica a l'entrada del santuari de Sant Salvador de Felanitx. Literalment hauria hagut de traduir per pesadíssim feix. Ho hauria pogut fer. Amb un feix pesadíssim a l'esquena era una bona traducció. Però usar feixuc farcell em remetia a llengua calibrada poèticament al segle XIX i connotava la meva traducció de visibilitat, si no meva, sí de la de la llengua d'arribada. I això em semblava positiu, perquè crec que quan traduïm un poema hem de procurar que en surti un poema que funcioni en la llengua d'arribada, que no soni a traduït, com moltes vegades passa. La virtut lingüística de l'original ha de passar a enfortir la llengua d'arribada, sí, però subtilment, i fer servir llengua calibrada en català és una bona via per importar riqueses de l'altra llengua, l'italià en aquest cas. Igualment vaig fer amb el títol del cant 25. L'original diu «Il sabato del villaggio». Jo, en homenatge a Carné i al seu llibre «La primavera al poblet», vaig traduir «El dissabte al poblet», no «del poblet». Són petits detalls, si volen, però que fan que el text de la traducció soni natural dins de la llengua d'arribada. I ja que he parlat de Carné, l'aprofitaré per mostrar-los com un excés de fidelitat en un detall secundari acaba fent mal a l'eficàcia general de la traducció. És quan un prejudici es converteix en un perjudici. L'Infinito, que el llibre dels cants ocupa el lloc número 12,
és segurament el poema més famós de Leopardi. Doncs bé, Josep Carner, quan era a Gènova, als anys 20 del segle XX, el va traduir, com en va traduir d'altres. L'italià, com l'espanyol, té un predomini de paraules planes, així com el català el té de paraules agudes. Doncs bé, era natural que a l'infinito, en italià, tots els versos acabessin en una paraula plana. Prendre aquesta característica de la llengua de sortida com una obligació a respectar absolutament en la d'arribada, a més de fer el text feixuc, obliga a certs canvis que poden tenir conseqüències greus. El poema, com saben, acaba en el naufragi més famós de la història de la literatura, «El naufragar me dolce in questo mare», i naufragar més dolç en aquest mar. És la traducció literal i que funciona perfectament en català. Però Carner es troba amb un problema. Mar, en català, és un monosíl·lab, que és com dir una paraula aguda. I com que és un traductor respectuós amb el to i el registre, sap que no pot renunciar a la paraula mar. No vol fer servir pèlag, per exemple, que si bé en un poema dels més classicitzants de Leopardi hagués pogut funcionar perfectament, aquí hauria trencat el to fluid i més natural del poema. I què fa? Doncs desplaçar el mar de l'últim lloc del poema, cosa que crec que és un error, perquè el poema ha d'acabar al mar, de caps a mar. Carner tradueix «I en eixa mar, més dolç de naufragari». Obté, sí, un vers amb una paraula plana al final, però a costa de què? Doncs de treure eficàcia a aquest vers final i a sobre d'escriure un vers molt menys lliscós en català que el que li hauria donat la traducció literal. El prejudici de les paraules planes a final de vers li ha causat un gran perjudici a la seva traducció. Això em porta a fer una petita observació que té relació amb la visibilitat del traductor. Ja he dit que jo estic per aquesta visibilitat, però això inclou la visibilitat de la llengua amb què el traductor treballa. La idiosincràsia d'aquesta llengua no s'ha de dissimular. Només de la fèrtil conjunció d'aquesta llengua d'arribada amb la pressió que l'autor traduït exerceix sobre la de sortida, en pot sortir modificada la primera amb unes certes garanties de fertilitat futura. No els vull marejar amb més exemples. Només un en què m'he permès esmenar la plana al gran Leopardi, i això encara per una mania meva de precisió botànica. El poema Imitació, que ocupa el lloc 35, Els cants, i que de fet és una traducció que fa Leopardi d'un poemet francès d'un poeta de tercera fila que es diu A.V. Arnaud, i escriu Leopardi «Vo dove ogni altra cosa, dove naturalmente va la foglia di rosa e la foglia d'alloro». Vaig on va tota cosa, on va naturalment el pètal de la rosa, la fulla del llorer. No m'agradava de cap manera traduir la fulla de la rosa, perquè, per mi, tot i que les roses les esfullem, la fulla de la rosa és la del roser. Em vaig permetre introduir el més exacte pètal. A Leopardi això de la botànica no li importava gaire, i de fet Pascoli, un poeta romàntic italià, l'acusa de poca precisió floral. El poema que ja he citat per una altra raó, el dissabte al Poblet, Leopardi, parlant d'una joveneta que torna del camp, escriu que porta el braçat d'herbes que ha collit per donar als animals i, a més, un mazzolin di rose di viole. Pascoli se'n riu perquè al·lega que això no és precís, que roses i violes no floreixen al mateix temps. Deixant a part que això no és del tot veritat, perquè hi ha roses precoces, així com violetes tardanes, i bé poden coincidir, Pascoli no s'adona que Leopardi està pendent més de la precisió, més que de la precisió botànica, de la precisió literària. Està citant Petrarca, que parla de roses i violes juntes, almenys en dos dels seus poemes. De fet, si ens mirem una edició com cal de Leopardi, ben anotada, ens adonarem de la immensa quantitat de cites implícites que hi ha als seus cants. Dels clàssics grecs i llatins, evidentment, però també de Dante i de Petrarca, sobretot. Ja ha estat aquesta manera de compondre, una mica palimpsèstica, que m'ha justificat, si és que un traductor necessita cap justificació de les seves decisions, a incloure jo també algunes referències a la literatura catalana quan venien el cas,
com les que he citat de Verdaguer i Obrador, o d'altres, com ara, per exemple, el verb segetejar, que Leopardi pren de Dante i que jo prenc del Segarra, traductor del gran toscà. Da tutte parti saetava il giorno, Purgatori 2:55-56. O bé, quan no tinc cap dubte a usar paitides en lloc de nàiades, que és, i paitides, com saben, és una paraula inventada per Guerau de Liost, és a dir, és un homenatge i una visibilitat de la llengua catalana. I encara, quan en un altre lloc uso balanguera en comptes de velleta que fila, per la referència a Joan Alcover. I en un altre cas, Leopardi, irònicament, parlant irònicament de les delícies del futur, escriu que els treballadors dels temps que han de venir tindran molts luxes. I escriu, e di castoro copriran l'esquiene, i es cobriran amb castor les esquenes. El castor és un teixit de llana enfaltrat. Potser no m'hauria decidit a conservar aquest mot perquè avui poca gent sap de què es tracta, però ho vaig fer perquè J.B. Foix el fa servir en un dels seus poemes. Si jo fos marxant a Prades a les boires de tardor, per guardar-vos de glaçades, us donaria flaçades i caperons de castor. 11 Nadals i un cap d'any. Bé, ara sí, ja prou d'exemples. Espero que no els hagin distret massa del meu discurs general, de les coses que els he anat dient sobre la meva manera de traduir poesia i en general qualsevol cosa. Els he parlat de les meves reflexions, les que m'he anat fent al llarg dels anys a traduir, i els he parlat de la traducció de Leopardi, que és el que havia promès. Però per acabar, m'agradaria afegir encara una consideració final. Em sembla que va ser el gran poeta anglès Robert Frost qui va dir que poesia és allò que es perd en una traducció. Leopardi ve a dir una cosa similar, tot i que molt menys radical. Leopardi ens parla de la impossibilitat de traduir bé, del que perd un llibre en les traduccions més ben fetes, de l'absoluta impossibilitat i de la contradicció en els termes de l'existència d'una traducció perfecta, i més encara quan es tracta de llibres, el valor principal dels quals, o tot el valor, o bona part, té a veure amb l'estil, amb l'extrínsec, amb les paraules, etc., amb l'efecte amb què aquestes estan especialment lligades, etc., com han de ser necessàriament tots els llibres de veritable poesia, en vers o en prosa, etc., etc., Zibaldone 3954. Frost té un concepte de la poesia massa lligat a l'extrínsec, per dir-ho amb la paraula leopardiana, a l'estil, a les paraules. Bé, jo crec que és una pobra visió de la poesia. Jo crec que, de fet, poesia no és allò que es perd en una traducció, sinó precisament allò que una bona traducció sap salvar. Almenys la poesia que a mi m'interessa, que és la que està més lligada al sentit que no pas als efectes especials. Una bona traducció és capaç de salvar el sentit profund del poema, que és allò que realment importa, i això ja ho sabia el vell Sant Jeroni, que no sé si ho és, però que hauria de ser el patró dels traductors, que ja deia, tants segles endarrere, que no s'havia de traduir paraula per paraula, sed sensum exprimere de sensu. No traduir mot per mot, sinó donar el sentit del sentit de l'original. Leopardi, traductor ell mateix, sap que traduir és difícil i que la traducció perfecta no existeix, però també ens dona alguna pista sobre com fer-nos nostre, per exemple, l'estil, que per ell és una pedra de toc de la traducció ben feta. Diu, no n'hi ha prou que l'escriptor domini el seu estil, cal que el seu estil domini les coses. En això consisteix la perfecció de l'art i la summa qualitat de l'artífex. És a dir, ens recorda que el que cal per vivificar un estil és el coneixement de les coses. I això a un traductor no li està en absolut vedat, tot el contrari. Cal que un traductor domini les coses. Cal que tingui el màxim possible de coneixements sobre les coses que el poeta denomina i cal que sigui escrupolosament responsable de l'adequació dels mots amb aquestes coses. Això vol dir que cal que tradueixi amb propietat, que pensant-se ser més líric no s'abandoni a vaguetats o a mots marcats com a poètics dins la seva tradició, que no forci excessivament la sintaxi per no convertir la seva traducció en un text estrany,
que si l'autor ho fa, es plantegi fins a quin punt ell pot fer-ho sense passar la línia de la intel·ligibilitat. Tingui raó Robert Frost o no en tingui, en tingui Leopardi o no, els traductors traduïm. I ho fem perquè sabem que així llegim millor, que comprenem millor, que facilitem aquell acompliment coronal de l'obra de què parlava Peguy a innumerables lectors que d'altra manera no podrien ajudar a acabar tantes i tantes obres admirables com ara els cants de Leopardi. Sense les nostres traduccions, moltes grans obres perdrien importants experiències lectores que les mantenen vives. Donem la nostra llengua i la nostra veu a una altra veu en una altra llengua. Mantenim la flama i la cadena de la lectura. Ajudem a teixir una tradició més enllà de l'àmbit sempre reduït d'una cultura nacional. Som exploradors i descobridors i importadors de tresors forasters. Aportem sang nova a l'arbre de la circulació cultural del país. Calibrem llengua per a d'altres que vindran. Som els humils traductors. En podem estar orgullosos. Res més. Moltes gràcies. Benvolgut Degà, benvolgut Narcís Comadia, amics i amigues. Bé, és qüestió de fer una intervenció breu i quedar-nos amb el gust de la magnífica conferència de Narcís Comadira. Deixeu-me dir que fa dues setmanes, més o menys, era aquí la inauguració del curs dels estudis de comunicació audiovisual i era la lliçó inaugural era feta, impartida per Isabel Cuixet. I a mi se'm va ocórrer, i avui ho rememorem aquí, se'm va ocórrer que moltes vegades, i ho vaig comentar, a la universitat, òbviament, la nostra primera funció i la funció dels universitaris és trametre, crear i trametre el coneixement, no? Explicar-nos el món en el que vivim i ajudar d'aquesta manera també a transformar-lo. I d'aquesta manera, i potser més ara que en el passat, queda un lloc menor per a una altra manera, potser, un altre mode potser més autèntic de coneixement, que és la creació. I això m'ho feia pensar les reflexions d'Isabel Cuixet en referència a la seva última pel·lícula, que té un títol molt bonic, a més, La vida secreta de les paraules. I avui Narcís Comadira, un poeta, ens ho porta directament, la creació. Un poeta directament. Un poeta que ens fa, i això és important, una manera de viure altres vides, de viure la nostra més autènticament, que deu ser la creació. I això ens ajuda, no? I si a més és un poeta traductor, com és Narcís Comadira, ens ajuda més. En realitat, algunes persones que tenim com un rector altres obligacions més feixugues, potser la lectura detinguda dels Canti de Leopardi quedaria per sempre com una de les coses que a un li agradaria fer, però no faria si no hi hagués un traductor com Narcís Comadira que li fes més fàcil que endinsar-se en l'italià directament. I això és una gran aportació, una gran, gran aportació. A més, Narcís Comadira ens fa més agradable també la lectura dels diaris, perquè quan llegim El País, els seus articles, no estem pensant en totes les coses que tots els dies pensem, i més ara, quan llegim els articles del País, en el que ens toca caure, si no, és un moment de tranquil·litat, diguéssim, un moment per a un, i això sempre està bé. I, ho he dit, primer que res, és un poeta, és la creació. Jo vaig llegir, ara tinc menys temps del que voldria, però vaig llegir amb molt de gust. Traduir i interpretar, òbviament, en el nostre món, i això fa d'aquesta facultat potser una facultat més important, en el nostre món més plural cada vegada, més interrelacionat però més plural, és molt important, és necessari, vol dir comunicar-se, vol dir tendir ponts, vol dir apropar-se, sense això no és possible. Les dues coses que es fan a aquesta facultat són centrals a la civilització en què vivim,
I jo també penso això, que el significat, deixeu-m'ho dir entre parèntesi, això els ensenyo als meus estudiants, malgrat Robert Frost, que el significat és allò que es preserva en la traducció, precisament, què és el significat, si no és altra cosa que això. Els ensenyo, va, ho dic per tots, això alguns ho sabeu. Jo, com a professió, encara que ara no dono classes com a professió, sóc filòsof del dret, i els filòsofs del dret estem interessats en pensar sobre el dret i què és l'argumentació jurídica, i això té centralment que veure amb la interpretació. El dret, en realitat, és interpretar, en bona part. Bé, dit això, i per tant, alegre de sentir coses diferents de les que un rector sent cada dia, deixeu-me dir també algunes coses al respecte, en aquest acte d'inauguració, al respecte del futur d'aquesta facultat i dels estudis de traducció, interpretació i de lingüística, que sabeu, però que vull que conegueu que el rector hi està directament implicat. El degà ens recordava que estem en aquesta facultat i en els estudis d'aquesta facultat perfectament involucrats en la implantació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior, i tenim molta fe. Jo crec que aquesta facultat, el professorat, els estudiants, el personal d'administració d'aquests estudis reuneixen les condicions òptimes per posar-lo endavant i per fer, perquè no era Bolònia no és tan diferent que el que aquí fèieu ja, és similar el que es fa. Per tant, és més fàcil fer-ho d'aquesta manera, és més fàcil fer-ho d'aquesta manera, i jo us vull trametre tota l'empenta i tot el recolzament que des del rectorat de la universitat s'us pugui prestar per dur endavant aquest projecte, que ens situï, quan arribin la reforma de les plans d'estudis i les noves directrius, en la millor de les condicions per a fer d'aquesta facultat la millor facultat de traducció i interpretació possible i la millor del país desitgem. Això ha d'anar unit en una capacitat d'oferir uns postgraus sòlids. Això depèn de com sigui això, serà lingüística, ja ho sé, però uns postgraus sòlids. Jo m'ha cansat de dir ja, però ho seguiré dient, que aquesta universitat, que no creixerà molt amb el grau, té com a repte estratègic el postgrau. Si nosaltres aconseguim tenir en 4 o 5 anys un 25, un 30% dels nostres estudiants de postgrau, som un model d'universitat sostenible en el sistema i projectable en el futur i comparable perfectament amb altres institucions del món d'aquestes característiques. Si no, no ho seria. I jo crec que hem de lluitar per això. I aquest és un àmbit molt important. Per a fer el postgrau bé, calen bé i articulat de la manera que jo vull dir, que tingui futur, que tingui estudiants, calen almenys dues coses que vosaltres teniu, que són línies de recerca consistents, i això ho teniu, sense dubte, i internacionalització, i això ho teniu, pel tipus d'estudis que sou. Teniu un grau d'internacionalització suficient. L'hem de millorar, hem de ser capaços de treure més estudiants de fora del sistema universitari català, sobretot el postgrau, però vosaltres esteu en bones condicions. Si som capaços de fer això, sens dubte que el futur que espera aquests estudis dintre del context de la universitat és molt bo. En segon lloc, sé que si fem això, òbviament, i així, haig d'acabar així, ho he de dir, aquest espai, i em consta, aquest espai de la Rambla, ben volgut per tots, diguéssim, i que fa pena sempre que estem en aquest auditori, saber que l'abandonarem, fa pena, aquesta és la veritat, però vull dir que sóc conscient que la situació en aquest moment ja d'ocupació de l'edifici de Rambla és preocupant, vull dir-ho. I vull que sapigueu que estem treballant més enllà, anava a dir, fent tot el possible i més del possible, perquè el projecte de Cal Aranyó sigui un projecte on podrem traslladar-nos segons el previst, i sigui un projecte que més còmode per a tots, que sigui capaç, com jo he dit en algun altre lloc ja, que sigui capaç de hostatjar tot el software que tenim amb un hardware adequat, diguéssim, que és el que ens fa falta ara. I estem treballant moltíssim en aquesta línia. És una part del projecte i jo crec que ens en sortirem, i per tant veieu aquestes estretors com unes estretors transitòries que porten cap a una situació millor, encara que no hi ha a la Rambla, però sí a la nova Barcelona, no? En aquest sentit, o almenys al nou barri 22 arroba de Barcelona, on puguem desenvolupar la nostra docència i la nostra recerca en millors condicions. Moltes gràcies. Sí.
Me diu el degà amb raó que havia de dir que queda inaugurat el curs 2005-2006 d'aquests estudis, amb raó. Ja ho sabia. Però ho havia de dir performativament. S'ha de dir, s'ha de dir. Encara que ja faci temps. Performativament s'havia de dir, això és.